dia, famílies. Avui us proposo fer una quina amb dibuixos que farem nosaltres mateixes. De moment necessitarem dos cartolines o podem reciclar dos cartrons, com he fet jo mateixa. Veieu? Aquest d'aquí era d'un bloc de dibuix, les tapes, que són més dures, i les he reutilitzat. També ens caldran retoladors, plastidecors, regla, llapis i unes tisores. Dividirem la nostra làmina de cartró en 20 quadrats. Agafem la mida i ho dividim per 5. Agafem la mida i ho dividim per 4 i ens sortiran 20 caselles. Sí? Ho veieu? Podem escollir un tema. El mar, i fer tot de coses relacionades amb el mar. Contes, menjar, podem fer les quatre estacions, agafar un paisatge i com canvia i fer-lo doncs a l'hivern, a l'estiu, a la tardor, sí, a la primavera, com canvia amb les quatre estacions. La meva quina l'he volgut fer molt familiar. Us explico. He agafat el meu nom, Eva, sí? I què li agrada a l'Eva? Què m'agrada? M'agrada llegir, m'agrada viatjar, m'agrada la xocolata, m'agraden les maduixes. A la família tenim una àvia, que l'àvia sempre està treballant a l'hort. Pastanagues, albergínies, tomates, pèsols... L'oncle de la família li agrada molt la pluja, perquè surten els cargols. I li encanten els cargols, li encanta la seva barca i sobretot anar a pescar pops. En el pare què li agrada? Li agrada molt arreglar les coses. Li encanten els plàtans, construir coses, però sobretot la seva gran passió és anar amb moto, i si són antigues encara millor. Ara el que faré serà, veieu, el mateix a l'altre cartró. Molt bé, un cop hem pintat tots els dibuixos, agafarem un cartró i retallarem els 20 quadrats. Veieu? Aquí hi ha retallat els 20 quadrats. A l'altre cartró en retallarem 4 tires. Sí? Es veu bé, oi? Si voleu que la quina us duri més temps, podeu folrar o plastificar totes aquestes peces. Ara ens caldrà una bossa de roba per posar els 20 quadrats que hem retallat, aquests d'aquí. La bossa de roba, abans de posar-los a dins. Veieu? Jo tinc aquesta bossa de roba. Sí? Que no es vegin les peces de dins. Que no teniu bossa de roba, podeu agafar un gorro i les posarem a dins. Que no teniu un gorro, podem agafar un buf. Veieu aquest de Vilareig, que és xulo? He fet un nus aquí i podem posar les peces a dins. Que no teniu cap buf, podem agafar un mitjó que sigui una mica gros i gruixut, i posar les peces a dins. Jo, com que tinc la bossa, agafaré les peces i les posaré a dins. Veieu? Vinga, tinc, ja un cop he deixat totes les peces a dins, sí? Aviam, es pot jugar amb un cartró, amb dos cartrons o més a la vegada, sí? Veieu? Per exemple, que sou 4 jugadors, doncs 8, us en podeu quedar un cada un i per torns, sense mirar, traieu una peça de dins. Que sou dos, us repartiu, dos cartrons per cada un. Que sou tres, un sense mirar treu les peces, sí? I un es queda dos cartrons i l'altre jugador o jugadora es queda els altres dos cartrons. Com que és un joc, la quina és un joc de sort, sí? Per aquest motiu traurem un quadrat de la bossa sense mirar, d'acord? Aviam, barregem una mica, sí? Molt bé, ens ha sortit la vespa, el jugador o jugadora que tingui aquest cartró haurà de posar la peça aquí a sobre, d'acord? Ho veiem, eh? Si el dibuix coincideix amb un del nostre cartró, el col·loquem a sobre. Qui obri abans el seu cartró o cartrons haurà guanyat. Bé, famílies, desitjo que us hagi agradat i us animo que feu aquesta quina. Molta salut!